Aquests insectes estan molt organitzats. Les obreres són les que busquen la fusta i l'arrenquen, i els soldats les defensen d'atacs externs. El niu on viu la reina pot ser a un quilòmetre a la rodona. Amb un micròfon es pot sentir el moviment que hi ha dins la biga, com milers de tèrmits adults fan servir la mandíbula per insaciablement mantenir la colònia viva. Les larves mengen contínuament i si hi ha tèrmits, doncs sempre estan en moviment perquè el seu sistema de transport del menjar no és des del lloc que roseguen fins al niu, sinó que se'l van passant a l'altre, fan cadena. Aquesta és una manera de determinar si realment hi ha moviment o no. O sigui, es passen el menjar de la boca de l'una a l'altra. De l'una a l'altra, van fent cadena. Estem al mal lloc, Carles, tu i jo, el lloc més humit de la casa, segurament, perquè estem al pis de baix. Sí, estem... Envoltats de tèrmits i de vigues que estan mig menjades. És el lloc més propici que siguin, el lloc més humit de la casa. I tot i així aguanten, les vigues? Aguanten, perquè són de fusta. El que per mi és un tros de fusta, per un tèrmit, és un pastís de xocolata, una llaminadura. Per ell és la casa de Hansel i Gretel, un lloc on no només hi pots viure, sinó que a sobre et pots menjar les parets. I és que tant els dolços com la fusta estan basats en la glucosa. La glucosa és un sucre. El que passa que en la fusta està organitzat amb una cadena molt gran i molt llarga que es diu cel·lulosa. Aquesta cadena té uns enllaços químics tan forts que nosaltres no podem trencar. Per això no podem digerir la fusta. En canvi, els tèrmits tenen en la seva panxa uns protozous, uns altres animals que fabriquen cel·lulasa. La cel·lulasa és un enzim, és la clau per trencar aquests enllaços químics i llavors poder assimilar la glucosa. Però aquesta feina la fan en conjunt. Una colònia de tèrmits té 2 milions d'individus i els hem d'imaginar com un gran estómac social. Una d'elles agafa un bocí de fusta, se l'empassa, impregna de cel·lulasa i passa tant la fusta com el protozou a la seva veïna, a través de l'anus. I entre totes van fent la digestió i la fusta desapareix completament. Ataquen qualsevol cosa que tingui cel·lulosa. Tant pot ser cartró, DM, pot tenir coles o no tenir-les, de ser dura o tova. Només se'ls resisteixen al duramen, al cor, d'algunes fustes tropicals, amb les quals, per exemple, es fa el parquet o de l'acàcia de jardí. Mentre elles fan la seva feina natural, que és degradar la fusta morta, amb sort nosaltres podem veure només la seva forma alada. Això no són formigues, són tèrmits. Aquest moble, en canvi, si veiem aquesta mena de serradures, està patint l'atac d'un animal completament diferent, del corc. El corc és un escarabat, no és pas un animal social. Aquesta és una femella en la seva forma ja adulta. Aquesta femella el que farà serà posar fins a 80 ous. Cada ou es converteix en una larva que estarà menjant fusta durant 3 anys. Potser arribarem a sentir el soroll que fa. Però no donarà senyals de vida fins que, passat aquest període, s'acostarà cap a la superfície de la fusta, farà la metamorfosi i sortirà fora. I llavors, com que té ales, volarà, igual et passa per davant del nas, tu no la veus, ella es reprodueix i un cop fecundada la femella torna a buscar una altra fusta on posar ous i tornar a començar el cicle. El forat que queda és només el certificat d'una feina ben feta. El mosquit comú pica de nit. Per poder xuclar amb tranquil·litat tota la sang que necessita, prefereix atacar les víctimes quan estan dormint. Per localitzar-me en la foscor, utilitza uns sensors de CO2, el gas que expulsem quan respirem. Se m'acosta la cara perquè és precisament prop del nas i la boca on més alta és la concentració. Aquest molest brunzit és causat per la fricció de les ales amb l'aire. Es tracta d'una ona acústica com les dels tons o les notes musicals. Segons la nota que desitgem obtenir, generarem una freqüència o una altra. En els mosquits, allò que determina el to del brunzit és la mida, la forma i el tipus de moviment de les ales. Ara que ja sap on soc, se serveix d'un sensor tèrmic per detectar les zones més calentes de la meva pell, que són precisament les que estan millor irrigades de sang. Noto la picada i m'alço del llit. Però quan encenc el llum, el mosquit s'amaga hàbilment sota el llit o damunt d'alguna superfície fosca on no destaca. Quan apago el llum, s'espera una mica i torna a l'atac. Aquesta vegada ha tingut èxit.
Un mosquit tarda uns 50 segons a clavar la trompa. Absorbeix sang durant 2 minuts i mig. Extreu 2,8 mil·lígrams de sang i retira la trompa en uns 5 segons. La cuissó de la reacció a la picada no apareix fins uns 3 minuts més tard. Quan un mosquit femella es passeja pel damunt de la nostra pell amb la intenció de picar-nos, de fet, sap on ho farà perquè a les potes disposa d'uns sensors tèrmics que l'informen dels punts amb millor irrigació sanguínia. Arribat precisament a un d'aquests punts és quan clava el seu arpó i procedeix a fer una extracció de sang. Aquí encara us ho puc ensenyar, diguem, a una escala més còmode d'observació. Fixeu-vos, aquest és el mosquit en plena picada. Ja s'està omplint l'abdomen de sang. I el més interessant és observar la regió del cap amb la trompa i el làbium. Encara puc ensenyar-vos un dibuix més detallat. Mireu, perquè tingueu una sensació de l'escala a la que ens estem movent, aquest d'aquí és un cabell humà. Aquí tenim el cap de l'insecte amb els seus ulls compostos i unes antenes ramificades que li permeten detectar les vibracions, el so de les seves víctimes. També les pot detectar amb aquests dos altres elements que s'anomenen palps, que li permeten detectar els gasos de la respiració de les seves víctimes. Així sap a qui ha de picar. També fixeu-vos que cap aquí s'extén la trompa, però atenció, està forrada per un element que s'anomena làbium, que també té unes sedes sensitives que li permeten encara afinar més el tret. Això encara és millor veure-ho en acció. Aquí en tinc una maqueta. Aquesta és l'estructura, diguem, ampliada moltíssimes vegades. Això d'aquí seria el làbium, aquest element negre. Aquí a l'interior hi ha la trompa, amb les seves serretes, amb les que ens tallarà la pell. I quan finalment l'insecte es decideix a picar-nos, el que fa precisament és en retirar el làbium i començar a serrar la nostra pell. Això inverteix alguns segons, no us penseu, fins que al final la travessa entra dins de l'epidermis, localitza el vas sanguini i és aleshores quan procedeix a fer l'extracció de sang. Encara és més màgic observar l'interior d'aquesta estructura, perquè per aquí fora pot semblar molt senzilla, però té una gran sofisticació interior. També hem de pensar que aquest és l'element que ens transmet les malalties dels insectes, perquè sovint aquí, a aquest extrem, hi queden bacteris o microbis adherits de víctimes anteriors a les que ha picat. També ens transmet malalties per aquest canal, el canal salival, que és per on ens injecta la saliva amb l'anticoagulant que fa que la ferida segueixi rajant sang. Aquesta saliva és precisament la que ens produeix aquella al·lèrgia típica de les picades, tan molesta. I finalment hi tenim aquest gran tub, que és com una canyeta de refresc, que és precisament per on xucla tota la sang fins quedar ben tipa. I no us penseu que el mosquit femella fa això per mortificar-nos, per amargar-nos la vida. No és així. De fet, la femella busca la proteïna necessària per la seva prole, per la seva reproducció. A banda del nèctar per produir mel, les abelles també recol·lecten pol·len. L'agafen amb les potes del davant, el mullen amb saliva, en fan una bola i amb un ràpid moviment l'enganxen a l'últim parell de potes. Per obtenir aquest pol·len, els apicultors posen una trampa a l'entrada del rusc. Es tracta d'una reixeta tan estreta que quan l'abella la travessa, les boles de pol·len topen contra la paret i cauen en un calaix que hi ha sota. Ah, Déu-n'hi-do, no? Mira. L'hem recollit una mica. Molt bé, llavors això ho vas recollint aquí. Escolta'm, i això, clar, elles per què el fan servir el pol·len, les abelles? El pol·len és, diguéssim, l'aliment, la font de proteïna per l'abella jove, fa la creixença, vale? Això ajuda l'abella jove a fer la creixença. I el bistec per les abelles. Ah, això mateix. Per tant, m'imagino que si els hi poses això, no els hi pots tenir molts dies, no? Perquè si no les deixes sense aliment. Normalment aquí es posa un dia per tu i llavors un dia per elles. O sigui, vas anant alternant. Si li poses un dia la reixeta i l'altre dia li treus. Això mateix. Ara obrim una caixa, aquesta d'aquí, i veurem a veure si trobem pol·len. O sigui, diríem que les boles les van apretant l'una contra l'altra al fons de la cel·la. Sí. Mira, veieu-vos aquí? Hasta real eres de tot. Aquí veiem de tot. Veiem cria, veiem pol·len
Això són dues realeres, que aquí sortiria gelé real o les reines, i llavors aquí es veu diferents colors de pol·len. Ah, o sigui, aquest, per exemple, és taronja, sí, aquest sí. És supertaronja. Aquest és taronja. Barregen els pol·lens o no? O sempre, no, tot no? De la mateixa espècie. O sigui, diguem que aquí només han posat aquesta clar, taronja. Clar, clar, a cada saldilla troben el mateix. Quan amb el pol·len han d'alimentar a la cria, com ho fan? El venen, el treuen i els hi porten? O com... No, no, la cria van agafant aquí, ah, van menjant. Ah, aquí es posa, s'amorra sí, sí. I menja. Van anar menjant, sí, sí. Ah, I aquí taronja, aquesta és taronja. Sí. El pol·len és un aliment molt nutritiu i nosaltres el consumim com un complement vitamínic natural. Aquí... bé, la fabricant quilo de cera, l'abella ha de menjar 8 quilos de mel i 1 quilo i mig de pol·len. I menjant això fabrica 1 quilo de cera. És una part del seu combustible, és molt important això. Sí, per sí, sí. Com en qualsevol batalla, el primer que s'ha de fer és conèixer bé l'enemic. Per això me'n vaig al Museu de Zoologia. Vull parlar amb una de les poques persones de Catalunya que han estudiat els polls des d'un punt de vista científic. En Xavier Jeremías treballa com a dermatòleg, però a més dedica bona part del seu temps a l'estudi dels insectes. La primera pregunta és la... d'on surten? Perquè la gent, les males llengües, ens arriben a dir que si hi ha un senyor que va per les escoles tirant polls, que si venen dels coloms, que si venen de nació, d'on surten els polls? Mira, el poll és el poll de l'home, el Pediculus humanus, que és un insecte inofensiu, que no transmet cap malaltia de res, no és vector de cap patologia important. És un animal que ha vingut des de les darreres dies de l'home, des que existeix l'home, pràcticament. Perquè ja s'ha adaptat a nosaltres, a parasitats, a un parasitisme molt estricte del cap. I què mengen els polls? Perquè els tenim al cap, però que mengen cabell o...? No, s'alimenten únic i exclusivament de sang. Aquest és un poll real, passejant-se entre els cabells d'una persona. Com que és translúcid, es veu perfectament com digereix la sang que acaba de succionar. Sempre que mengen, succionen sang, sempre defequen. Immediatament? Bueno, poc temps després. Això també ho tenim al cap? Sí, sí, això tenim al cap. Una gràcia, eh? L'animal fa les seves funcions biològiques com les fas tu cada dia i jo. És el que té. I per què ens pica el cap? Ens pica el cap perquè sembla ser que quan piquen necessiten que hi hagi substàncies de les seves glàndules salivals que les introdueixin dintre de l'epidermis, dintre del nostre... I aquestes substàncies són molt irritants. Els polls fan entre 2 i 4 mil·límetres. I encara que diuen que no, a mi em costa molt de creure que ni saltin ni volin. No tenen ales. No tenen ni una ni ales. El seu tegument no té ales. Les han perdut. O no les han tingut mai. Llavors, però no volen, segur. No volen, no volen. No pot volar. Però no salten. Tampoc, perquè les seves potes estan adaptades a agafar-se entre els cabells. Fixeu, tenen una ungla que és mòbil. I això, per aquesta ungla d'aquí, és molt curiós. I és un dels pocs insectes que té una ungla articulada. Llavors, això permet que s'agafi molt bé entre els cabells i es desplaci amb certa velocitat pel cuir pilós, però no tenen les potes adaptades al salt, com tenen, per exemple, les llagostes. Però com el perquè contagi, passen... El contagi de persona a persona sempre és directe. Un nen que té polls, que toca amb un altre... I van caminant. Bueno, les seves potes van desplaçant i agafen com el tarzan que agafa una liana, agafen un cabell i ha passat amb una altra hosta. Si a l'hosta, al cap del veí, hi arriben un mascle i una femella, en pocs dies passarà això. La femella començarà a pondre ous, uns 7 o 8 cada dia, fins a 200 en un mes. Això una sola femella, en un mes. O si tens 8 femelles al cap, en un mes, a 300 ous o 250 ous per femella, m'explica. Un miler, per l'amor de Déu. Però això no passa, hem dit. No passa, sí. Que si no la gent començarà a gratar-se. Si passa el tractament ben fet, no passa. Moltes vegades el que ens fa pensar que una criatura té polls és veure llèmenes, però el que no sabíem és que pot ser que el que estiguem veient siguin cadàvers d'infestacions anteriors. Fixa't que són buides, és el que queda, l'exúvia, diguéssim, d'haver sortit ja la nimfa de dintre. Llavors aquests ous tenen una tapa, un opèrcul, que és que té uns foradets i per allà, mentre l'ou està fent el seu rotllo, respira, té una respiració. Una vegada obren aquest opèrcul i surt d'allò. Clar, han perdut aquest opèrcul petit, és com una tapa, sí. I per això els veus que estan com... Com destapades. Sí, com una bossa. I buides a dintre, buides. A l'esquerra, una llàmena buida, sense embrió. I a la dreta, una de plena. Això és molt clar al microscopi, però com sabem si és plena o buida a simple vista?
quan una llémena està ja ha sigut ja buidada i tal, generalment està a una distància més lluny de 3 o 4 mil·límetres del naixement del cabell. Està a la part final del cabell, o està a un centímetre i mig. Els ous, els polls mai posen els ous més enllà d'un centímetre de l'emergència del cabell. Sempre són molt a prop, sí, perquè necessiten una temperatura d'uns 32, 36 graus, que és el que els dona aquesta temperatura del cap, aquesta distància, precisament. Ara us explicaré què passa pel vostre cap durant un mes. Això si teniu polls, és clar. El cicle vital del poll comença quan una femella pon un ou al damunt d'un pèl. A dins d'aquest ou s'hi desenvoluparà durant més o menys una setmana un embrió, un futur poll. I transcorreguts aquests 6 o 7 dies, l'embrió naixerà. Quan neix, neix en un estat que anomenem nimfa. No és encara un poll madur. La nimfa el primer que fa és picar-nos. Cal que s'alimenti, com totes les bestioles, i a l'alimentar-se va creixent. I quan creix, la seva esclòfia, la seva recoberta, la seva coberta dura, se li queda petita. I, per tant, té que mudar i abandonar en el nostre caparró un regal, una exúvia, una muda, un dels molts que ens dona. Aquest procés es va repetint. La nimfa es va picant, es va alimentant, va creixent i va mudant, abandonant una rere l'altra, fins a tres, diverses exúvies al nostre cap. Arribada aquesta última muda, el que sortirà d'aquí dins ja serà el poll adult. Adult i sexualment madur. I, per tant, el primer que farà serà copular amb algun exemplar de la seva espècie. Arribat aquest moment, la femella, just a l'endemà de la còpula, començarà a pondre ous. La posarem ben maca, al damunt d'un pèl, que és el lloc on viuen els polls. És a dir, transcorreguts aproximadament 17 dies des del naixement del poll, la femella ja comença a pondre ous i en posarà uns mitja dotzeneta cada dia, un rere l'altre, i així aniran transcorrent algunes setmanes. Fixeu-vos que la quantitat d'ous que pot posar una femella, doncs, és força, força considerable. Finalment, arribem al final d'aquest mes imaginari que ocupa la vida d'un poll, i és que a final de mes el poll morirà. I us penseu que quan mori s'haurà acabat el problema? No hi compteu pas. De fet, el primer ou que havia posat ja ha donat un poll madur, i per tant aquest ja està també començant a posar els seus propis ous. És a dir, el cicle de la vida es torna a iniciar. I així és com, precisament, comencen les plagues dels polls. Tots sabem prou bé què passa en aquest moment. El cicle del mosquit consta de diverses etapes. Comença la vida com un ou fecundat que flota a la superfície de l'aigua. A l'interior de l'ou, l'embrió es desenvolupa amb rapidesa i a les 24 hores comença a absorbir el vitel amb l'estómac recent format. L'ou eclosiona a les 48 hores de la posta. Tan bon punt surt, la larva del mosquit, que respira oxigen atmosfèric a través d'un sifó posterior, comença a alimentar-se del pol·len, algues microscòpiques i bacteris. Menja gairebé ininterrompudament i creix molt de pressa. Durant l'etapa larval, muda 3 vegades i passa per 4 estadis larvals diferents, augmentant de mida i fent-se progressivament més complexa. Abans de convertir-se en adult, experimenta un canvi radical i es converteix en pupa. 2 dies després, la coberta de la pupa es trenca per la zona dorsal i lentament emergeix el mosquit adult. Al món hi ha unes 3.000 espècies de mosquits i cadascuna té les seves necessitats concretes d'aigua. A uns els calen aigües dolces, a d'altres salobres i a d'altres fins i tot salades. L'abella és un insecte i, com tot insecte, té 3 parts ben diferenciades: el cap, el tòrax i l'abdomen. Al cap hi ha els elements més sensitius, les antenes i els ulls. En té 5 d'ulls, per tant, 3 més dels que havien comentat al principi.
Són tres petits ulls que estan al front i l'únic que li serveixen és per saber si és de dia o és de nit. Els ulls importants són aquests dos, ben grans, que li permeten cobrir tots els 360 graus al seu voltant i són ulls compostos, format cada un d'ells per 7.000 petits tubs hexagonals. Després del cap ve amb importància el tòrax, la part central, on hi ha tot el sistema motriu, les sis potes, que, per cert, a part d'utilitzar-les per caminar, de forma extraordinària amb aquestes potes també pot tastar, pot provar el gust de les coses. En el tòrax també hi ha les ales, que tot i ser petites, comparades amb la dimensió de l'abella i el seu pes, arriben a bategar ni més ni menys que 230 vegades cada segon. Això provoca uns extraordinaris remolins i és el que permet que l'abella pugui volar. I per últim tenim l'abdomen, que és la part més important, més gran en tot cas. Al seu interior hi ha l'estómac, els budells i al final de tot el punxó, l'agulló. Aquest agulló està lligat a una petita bosseta de verí, que és la que ens provoca la coïssor quan ens pica, i també està lligat a una part dels seus budells. Per això quan l'abella pica l'enemic, li clava el punxó com si fos un arpó, es queda clavat a l'enemic i quan marxa l'abella se li queda part dels budells, provocant la seva mort. Que surtin les formigues. Exacte. Que estan a dins l'arbre. Sí, estan a dins del suro. Mira, aquí comencen a sortir. Ui, ostres, sí, eh? Sí. No n'hi havia ni una fa un moment. N'està ple. El Xavi Espadaler porta 20 anys estudiant el comportament de les formigues. Ha trobat que en aquesta alzina surera hi viuen les úniques formigues que tenen nom català, els quallevats o rebeixins. Sí, aixequen el cul, eh? Mira, aquí està. I és que per defensar-se apugen l'abdomen per ensenyar el fibló i espantar els qui la molesten, com ara nosaltres. Mira'ls, sí senyora, has fet molt bé. Aquí veiem on les cambres hi ha tot de l'arbre del rebeixí aquest. I fixeu-vos que estaven en el costat, ara hauríem de treure en trossos com aquests del voltant de l'arbre, segurament només en trobaríem a la part que li toca més aviat el sol. Tot això són germanes. I totes són filles d'una mateixa mare, que deu ser molt venerable ara, perquè em sembla que és una colònia molt gran, per tant ha de tenir molts anys la mare també. Quan mori la mare, la colònia aquesta viurà el que visquin aquestes obreres, que poden ser 2 o 3 anys més, i després la colònia doncs, anirà desapareixent. I s'haurà acabat, però durant els últims 4 o 5 anys segur que haurà fet reines i mascles que hauran anat a criar en altres llocs. I veiem que es van tocant les unes a les altres. Aquesta és una manera de comunicació. Es reconeixen amb les antenes. Quan es toquen, amb les antenes es toquen. I les antenes són els seus òrgans més importants de reconeixement entre els individus d'una colònia. Amb les antenes oloren i toquen. De fet, són elements olfactius, les antenes. I veuen relativament poc. I oloren molt. Són animals més aviat químics que visuals. Així és com els primats són animals molt, molt visuals. Gairebé tots els insectes socials són animals en els que el canal químic de comunicació és amb molt el més usat. I quan pugen aquest arbre que van en filera, quan pugen l'arbre en filera, com és que no es desvia mai cap? Perquè allà on la filera que segueixen hi ha segurament una feromona de pista dipositada. És com si amb un pinzell es pintés una olor determinada i les formigues segueixen aquella olor, que l'han marcat altres formigues que han trobat menjar, per exemple. El rastre que deixen les formigues és un líquid transparent i enganxós. És un senyal d'alerta que costa de veure a simple vista, però que capta l'olfacte. Ara això deu fer una olor terrible per elles de feromona d'alarma. I per nosaltres? Home, nosaltres no ho notem. A veure. Però... Oh, sí, Jo sé quin és. Com àcid. És la seva olor, és la seva feromona. Bastant forta, eh? Desagradable? No. No, home, forta. Forta. Què fan les formigues al món? Què fan? Quina és la seva funció? Si les podem entendre com que tinguin alguna utilitat per a nosaltres, jo diria que les formigues són potser els basureros del món, que cau una mosca o cau un tros d'un animal mort a terra, o cau un fruit. Si no hi hagués algú que es recollís, la superfície del món estaria plena, doncs, de cadàvers, de mosques, de tot el que fos. Ai!
sigui, tu diries que tenen mecanismes efectius de defensa, i la prova és això, eh? Mira, llanço aquest tros perquè m'estan pujant per tot arreu. O sigui, si ara fossis un animal herbívor, que haguessis vingut aquí a menjar el suro, quina reacció tindries? Diries que me'n vaig. Per tant, la formiga ja han defensat una mica l'arbre. Es pot interpretar així. Ja podem marxar, doncs. Ja podem marxar. Ja en tens prou? Sí, sí. Pues venga. En menys de 100 metres hem trobat tres espècies de formigues que tenen comportaments completament diferents. Ara fem un experiment. Faig una ratlla de bolis sobre un paper i llencem uns quants tèrmits dels que hem trobat a l'esquer. Ara veuràs, Samantha. Què us sembla que passarà? Us donaré una pista. Aquests insectes són animals socials, la qual cosa vol dir que treballen en equip. Uns ajuden els altres. Ah, mira, van seguint l'olor. Espera, que la tancaré. Ai, mira. No, no, dona la volta, no cal tancar la línia. I per què segueix la línia del bolígraf? El que està notant és un missatge químic. Aquest missatge químic no sap el que és i el segueix dient. Aquí hi ha informació. De forma natural, ells, quan troben aliment, quan troben les nostres caixes, el que fan és la feromona de pista. I a les altres els diuen, és per aquí, no? Els està avisant que hi ha cel·lulosa bona per menjar. Mira, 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 tot és, ara, tot és... Que bo, és boníssim. Els tèrmits es guien per rastres olfactius, igual que les formigues, i han confós el rastre químic del bolígraf amb el seu. Es pensen que segueixen l'olor d'una companya de feina que li indica el camí per trobar el menjar. Que fàcil seria fer, doncs, una ratlla de bolígraf cap a l'exterior. Us imagineu trobar de cara una formiga gegantina? Doncs no patiu. No us preocupeu, perquè és impossible per un raonament de pes, per un raonament de geometria. Quan jo deixo aquest cub, tot el seu pes recau sobre aquesta superfície. Si augmento el doble la grandària d'aquest cub, on pensaria? Doncs mira, en col·loquem un altre i ja està. No és així. Augmentar la grandària d'aquest cub és augmentar la seva longitud, augmentar la seva amplada al doble i augmentar al doble la seva altura. De manera que el convertim en 8 cubs i el seu pes recau sobre 4 cubs. És a dir, si abans el pes d'un cub requeia en una superfície, fixeu-vos com ara sobre la mateixa superfície recau el doble de pes. Per tant, com més gran fem un objecte, molt més ràpidament creix el seu volum, molt més ràpid creix el seu pes que no pas la secció que el suporta. Aquí en tenim un altre exemple. Hem fet de forma esquemàtica una petita formiga amb les seves 6 potes i el seu cos. Anem a veure si les seves potes suporten el seu cos. Perfecte. I ara el que farem és augmentar 5 vegades la grandària d'aquesta formiga de forma proporcional. El seu cos, aquí el seu cos, i les seves potes. Sobretot ha augmentat 5 vegades la secció, l'àrea, que és la que suporta el pes de la formiga. Malgrat que aquestes potes són molt més gruixudes, fixeu-vos, presteu atenció, perquè com que el volum ha crescut molt més, el seu pes és molt probable que no l'arribi a suportar. En tot cas, aquests pals cada cop s'inclinaran més, aniran patint, fins que pot arribar un punt en què es pot trencar. De manera que anirem amb molta precaució i anirem omplint el cos de la formiga i fixeu-vos com les seves potes es van doblegant. I arribaria un punt que pràcticament es trencaria. Per això, per aquest raonament, ni aquí ja el tinc a punt de petar, l'aguantarem, per aquest raonament, ni els insectes poden multiplicar la seva grandària, ni nosaltres, ni la majoria dels animals, a no ser que canviem de forma i per ossos tinguem metall resistent. Abans hem vist que per una qüestió física les formigues no poden ser gaire més grans. I ara veurem que tampoc ho poden ser per una qüestió fisiològica. El sistema de respiració dels insectes, formiga inclosa, és un sistema traqueal. És a dir, tot de petits tubs que des de la superfície aporten aire a l'interior. Si un d'aquests cubs representés la formiga, com que té 6 cares, és com si a cada cara hi hagués una finestra. Per tant, 6 finestres que permeten ventilar perfectament tot l'interior del cub. Si ara vull augmentar 2 vegades la dimensió d'aquest cub, farem com abans. Augmentarem la seva dimensió amb amplada, amb longitud i amb altura.
Per tant, 8 cubs que necessitarem 48 finestres, però la realitat és que només hi ha 4 finestres per cara i, per tant, són 24 finestres. 48 que necessitem i 24 que només té, és impossible que la formiga pugui sobreviure. Una altra manera d'explicar-ho. Fixeu-vos, entre els meus dits tinc un petit cub d'un centímetre de costat i la seva superfície són 6 centímetres quadrats. Ara el que farem és aquest cub augmentar la seva dimensió 10 vegades. I aquí el tenim. El cub 10 vegades més gran i la seva superfície són 600 centímetres quadrats. Però, esclar, aquest cub no és res més que 1.000 petits cubs, 1.000 petits deuets. I tots ells, què necessiten? Doncs necessiten ni més ni menys que tota aquesta superfície, 6.000 centímetres quadrats, quan en realitat només en tindria 600. Per tant, la formiga, abans no donés un pas, moriria asfixiada.